Una altra novetat que arriba a casa, aquesta és d'Andana Gràfica i anem a obrir-la. Mireu que xulo, és un còmic Saturnia de l'Alberto Martín i us explico, és un còmic, fixeu-vos quines il·lustracions tan maques, així com d'aquarel·la, xulíssim. I us explico una mica de què va perquè ens situem a l'Andalusia dels anys 30. Ens diu bellesa, terror i llibertat, la memòria onírica de l'Espanya marginada. En algun lloc de l'Espanya dels anys 30, una dona soltera, la Inés, manté ocultes a casa les seves dues filles, l'Àgueda i la Rosita. Pel bé de totes, ningú ha de saber que existeixen. En aquest univers secret, les nenes s'alimenten voraçment de la fantasia, entregades a un vell marc oníric entre el que és real i l'irreal. I aquí continua. El destí de la Inés es creua amb el de Clavel de Luna, una enlluernadora travesti de cabaret amb qui ràpidament connecta. I no segueixo llegint. O sigui, tenim Espanya, anys 30, una dona que no sabem per què amaga les seves filles a casa i una travesti. O sigui, què pot sortir malament aquí? Doncs no ho sé, però ho descobriré llegint Saturnia. Em fa molta il·lusió haver-lo rebut perquè és una temàtica que em pega molt, la veritat que sent filòleg hispànic em flipa. Ja d'entrada em dona unes vibes de García Lorca que estic flipant. Així que ja us comentaré què em sembla i em dieu si us ha cridat o no l'atenció aquesta novetat. Gràcies a Andana Gràfica per enviar-me'l perquè em fa molta il·lusió totes aquestes coses i com dic sempre, m'alegra el dia totalment. Adeu.